Vinga, aquí preparats tots d'Espurna, des de l'associació Espurna, 150 metres. Tota la gent, per favor. 5, 4, 3, 2, 1, 0! No cal que digues res. Me voy a coger el dorsal y cambiarme. Vamos bien. El dorsal. Vamos bien. Què esteu? Vicent. Vaig a agarrar el... Com estàs? Dóna'm una foto de... No, estic... Sí, no, en això mateix. Després ja t'agarraré jo ja. Vicent, Vicent. Què? Com és? Vicent Esteve. Jo després del tarat d'ahir. Si encara no l'ha agarrat... Però crec que així millor, Llavors faré captures... Mira, l'alcalde de Potries. No, de Rafelcofer. No. Has provat la gorra o no? Sí. I la càmera, fotos i tot. Tindré que anar al metge a dir-li, veure, faig una prova, veure. O si troba el molt dorsal. La meva parella no la troba. Algú va fer de parella de mi? Bé, mira. Ja fa una hora que estic per haver de plegar. Tinc la boca seca ja. Encara no treu la càmera de la foto, no he pogut. Estava buscant en la llista de parelles. I no estaves? Per què? Perquè jo estic en la llista d'Àngels. No, això és vídeo. Perquè encara la tinc així dins. Trau-te-la! No puc! A mi no em costa res de traure-me-la. Per què la volem? Si algú agarra la càmera, jo me la trac. Anem-ho! Per favor, la segona Aleví, per favor, que se arribi així a l'entrega de trofeus. La segona alevina, Marina Camps, per favor, que se arribi. Marina, ¿dónde estás? Encarrega tú. En este caso, Marina, pregunta per la gent que porta. Pegat un bes i s'ha sentit millor. Això és que em falta tot. Jo no sé si us la setmana que ve com s'ha d'entrar. El xigant de pedra. ¿Quién ha visto? Por favor, público. ¿Quién ha visto las 50 sombras de Grey? ¿Qué horas? Una chica només?
Una chica, qué vergüenza, tío. Es la única que ha visto 50 sombras de Grey. ¿Y qué tal? Mira, Pedro. Va a te retratar. No te agrada, no te agrada. No te... No. El libre sí, ¿no? El libre sí. Imaginación al poder, Pillina. Bueno, bien. Anem a veure si és possible, per favor. Escolteu, des de l'art de 42 Carrami, teniu a la parella al costat? Vale, anem a fer una cosa. Me da igual la parella de quin sexe siga, però uno té que agarrar a l'altre en braç. Per favor. Vale, agarreu el braç, vinga, va, tots al braç. Tota la gent, per favor, que agarre a la seva parella al braç. El que puga. Per favor, la parella al braç. Mireu-li els ullets. I digueu-li una coseta bonica. Bombonet, rebonico, mà que estàs dolcet, qualsevol cosa. I acabes en un bes de tornillet, bicho de gancho, ¿vale? Venga, parella amunt, tapó, la parella, tapó, agárrala. I ara la mireu, i ara els ullets, per favor, el besito. Que ningú se me pare la... Jo primer. Deixeu passar, Daniel. No tanqueu el pas. Los caminantes a l'esquerda. Girem al revés, va. Eso es de Benidorm. Es de Benidorm. S'han enganyat, no és per ahir. S'ha enganyat.
És al revés. És al revés. Va! Sola, no seas tan ingrata, llámame amapola, ¿cómo puedes tú vivir tan sola? Hacemos más que el primer premio de la carrera. Pasamos por una zona de baches. ¡Hey! En el coche de papá nos iremos a pasear. Vamos de paseo. En un auto nuevo. Pero no me importa. Porque llevo torta. Ya no fumé. Nos vemos. Vale, lo haces ahí también. Ay, estoy visando. El año pasado y así nos encontramos. Nos hemos cogido cosas. Era para treure un temps espectacular. El problema és que feia molt d'aire i vaig girar espaiet per després remuntar i tornant a Olivar no vaig poder recuperar. Què? Vaig girar espaiet, vaig eixir el 6 o el 7 i dic, després aprendre i es passa, però no vaig poder aplegar. Feia tant d'aire. Per favor, dos cerveses. Posa dos casalles, ja portava un pedes a canons i agarra, se queda mirant al cantó la barra i hi ha dos xiquets bessonets. I li diu al camarero, diu, hòstia, què pes porta? Diu, no senyor, no està vostè borratxo, és que són bessons, diu, és 4. L'aplaudiu! No sé si tornarem. Va! Has deixat i va? Allà va uno que se fa major en diu, i tant, si diu son pare, estava a la muntanya criant les cabres. Diu, tinc 1000 pessetes i te'n vas al poble. I on veig que entre molta gent, convides a la gent i fas amistat. Era diumenge matí a les 12, tots a missa. I aquell, criat de la muntanya, que no havia baixat al poble, se n'entra dins de missa, en això el retor alça el càliz, perdoneu si hi ha algun retor així, alça el càliz i el xiquet que estava allà al final diu, i se la pague jo! I el retor que estava al confessionari li diu, vostè quan tingui que cagar el convida fora una.
solo 2 y 2, no 4. Vale. Gente del... Com esteu? Tinc que parar precís. Sí, aquestes carreres n'hi ha que disfrutar, home. A veure, va. La foto. A veure, perquè es poden marxar. Ai, és que parece que estan calentes ja. S'està gravant, Si podeu parlar ahir.